Reconèixer i acompanyar una persona és una de les tasques de la TIBI, un robot urbà en fase de desenvolupament per ajudar en un futur a les persones. Es mou de manera autònoma i reconeix l'espai i els elements que l'envolten a través de sensors. És capaç de prendre decisions per ella mateixa, gràcies als algoritmes que du incorporats i de coordinar-se amb el seu germà Davo, a qui també han instal·lat uns braços amb 10 maniobres de moviment per trobar i seguir una persona en concret. Puc portar temes tasques de guia i acompanyament de persones. Soc capaç d'ajudar les persones amb obres per la ciutat. Ara ja comença a aprendre per ell mateix, el robot, en fer coses molt concretes, aprendre l'espai on està, aprendre la distància a les quals s'ha de comportar amb les persones, la distància en guia o acompanyar. En el cap hem posat més càmeres i més sensors perquè pugui respondre i emocionalment s'il·luminen la cara i dona informació que sigui una mica més, que tingui més empatia amb la gent. És el tipus de robots que ens trobarem d'aquí no molts anys en els edificis, en les nostres cases o en les ciutats. De fet, a l'Institut de Robòtica i Informàtica Industrial també estan desenvolupant aquest cotxe que s'autocondueix, només apte per a zones de vianants, però que pot detectar i esquivar les persones. Ho fa gràcies a un sensor de 360 graus i a diverses càmeres que du incorporades. La robòtica urbana té aplicacions infinites i properament s'iniciarà l'estudi de robots que puguin netejar el clavegueram de Barcelona.